Xeic presenta un nou disc que porta per nom Birla. El treball representa un pas endavant en la trajectòria del grup i consolida la seva posició dins de l'escena musical catalana. Xeic defineix el seu estil com a ska rural, una barreja rítmica de reggae, rock i pachanga. El grup de les Terres de l'Ebre celebra el seu 10è aniversari. La gent és feliç, tots junts al voltant d'una taula, xalant i rient. La història és més complexa del que pareix, perquè va començar un projecte dient-se un nom, hi ha uns músics, i aquests mateixos músics anant incorporant gent i anant fent canvis de formació, també va canviar l'estil, i el 2008 va ser com realment començar Xeic. És a dir, ja portem trajectòria, però com a Xeic només és a partir del 2008. I vivim molt de prop al món rural, de fet, treballem els fins de setmana a la terra, perquè tots tenim terra allà al poble, i una mica és el que mos empapem cada dia, i per això la música, sense anar en compte, agafa aquest aire rural. Per això l'etiqueta aquesta. I de públic agafem un ampli ventall de gent, de nens petits fins a gent molt gran. És una música que agrada a tothom. Això és un dels avantatges que tenim a l'hora de fer concerts i això, que som aptos per a tots els públics. Bueno, la cançó que han fet el videoclip se diu Lo Secret, i lo secret no és altra cosa que la calma, la simpatia i el somriure que sempre hi ha a les Terres de l'Ebre. I bueno, vindria una mica... Aquesta cançó seria el resum de lo que nosaltres sentim i volem transmetre. És a dir, tot se basa en el nostre petit món, que són les Terres de l'Ebre, en concret el poble, però vull dir les Terres de l'Ebre, i una mica reflexa això. Tot i que les Terres de l'Ebre són unes terres moltes vegades oblidades i moltes vegades atacades, la gent allí viu en alegria, en simpatia, viu tranquil·la, i una mica és això el que volem transmetre. Aquesta seria la cançó una mica bandera, que explica tot això, però bueno, n'hi ha de reivindicatives com Futur en Venda. Però sempre tot molt proper al nostre voltant, tot. Tenim un lema, que és siguem locals per ser universal. Birla és un joc popular, tradicional, i nosaltres, el grup, sempre hem sigut gent molt vinculada a tota la tradició, a tot el món del folklore i del món popular, correfocs, gegants, tot el moviment, la jota d'allà baix del sud, i una mica este sentiment que tenim nosaltres de cara a les tradicions, de cara al món popular, volíem que es representés. I Birla, a part de que és un encert, quan tu fas jugant al joc fas Birla, també és una mena de reivindicació de la conservació de tradicions. Està fluix. Me sap mal dir, però és la veritat. És una zona amb molta tradició de banda, de música de banda, pel carrer. Quasi gairebé a tots els pobles hi ha banda, de 20, 30, 40 persones, i en canvi el que és la música d'escenari està poc explotada. A part que també surten pocs grups de les Terres de l'Ebre. Això no sé si va tot lligat. Poques sales, poques oportunitats, igual a pocs grups, no ho sé. Però bueno, avui en dia l'internet i tot això ajuda molt als grups, i estranya una mica que no en surtin més tenint aquesta tradició de banda, perquè a qualsevol poble hi ha 30 o 40 persones que toquen instruments, que estudien música, sense anar més lluny. Nosaltres som d'un poble de 800 habitants i hi ha una banda de 25 persones. Pues és normal que el saxofonista, el trompetista van en la banda. Volem que la gent escolti la música, és una forma d'obrir fronteres també a internet. Si tu penges la música pot baixar qualsevol, i per ara està anant bé. El primer CD el van penjar, va haver més de 4.000 descàrregues, i en este també esperem que la gent se'l baixi i l'escolti. De moment ja han passat les 1.000 i la cosa no fa més que pujar. Al MySpace, per exemple, des que hem tret el disc fins avui, han pujat 15.000 visites. Tenim ja 1.000 amics al Facebook, que fa 4 dies que el tenim en marxa. La web és nova i vull dir, tot ajuda. Sense el suport d'internet, tal com està ara mateix el món musical, no faríem ni cinc de calaix. És important per nosaltres fer concerts. Clar, és un grup que viu
del directe. A més, que ho volem així. L'animal, la música és molt fiestera, és música festa major. Sí. Vull dir, s'ha d'anar amb ganes de ballar, passar-s'ho bé, i això n'hi ha prou ja. Tenim un avantatge que no cal haver-ho sentit mai. Vull dir, qualsevol que es presenti a un concert nostre, per norma general, poques crítiques hem rebut en aquest aspecte. Al contrari, sempre gent que no m'ha escoltat mai s'ho passa bé i disfruta. Creem una comunió molt directa amb la gent, expliquem historietes, anècdotes, detalls, coses que ens passen a la vida quotidiana i una mica històries ja d'anys atrás de Llevalls del Sud, i això ens ajuda. Fem com una mica de teatre al mateix temps que un repertori molt meditat. Portem guió ja, vull dir, cançons empalmades, un tempo és animat. No, bé. Rodant per les vores de l'Ebre, sentim com la gent és feliç. Tots junts al voltant d'una taula, xalant i rient com amics. No hi ha festa grossa o petita en què no s'acabi cantant, bevent ratafia i mistela o cremant un gotet de calmant. Calma, molta simpatia i un somriure són els secrets, i a l'Ebre hi són, perquè les vides alegres i tranquil·les fan avançar, millorar el món. Tastant bocinets d'alegria, bevent-nos xupitos d'amor, curem les tristeses i penes i tot ho emprenem en humor. L'alegre esperit de la terra a tots us volem contagiar, perquè els bons ratets d'esta vida són secrets que tenim que guardar.